pasado? ¿Cómo va? Vale. Madre, yo he visto pues en el ayuntamiento ha hecho aquí un trabajo. Y ordenación universitaria de la Xunta de Galicia, en Finlandia, Universidad de Utrecht, que nos acompañarán a lo largo de los próximos días y que compartirán con todos nosotros. El Departamento de Organización de Empresas y Marketing de la Universidad de Vigo ha sido decano de la Facultad de Ciencias Empresariales y Turismo de abril del 2008 hasta abril del 2009, formando parte de diversas. El presente curso escolar ha sido el primero en el que, tras la llegada del Partido Popular al gobierno de la Xunta de Galicia, esta comunidad autónoma ha llevado al sistema educativo no universitario un decreto del plurilingüismo que garantiza el equilibrio. Ahí está la alta demanda que hubo tanto para ser centros plurilingües como la demanda que sigue existiendo para crear secciones bilingües, y entendemos que está funcionando muy bien. Creemos que además la sociedad gallega lo ha entendido perfectamente y lo ha aplaudido, y era una demanda que, al igual que el conseller dio unos datos, nuestra consulta que le realizamos a los padres coincide prácticamente, se puede extrapolar esos resultados y es prácticamente lo mismo, ¿no? El govern valencià manté una forta aposta pel valencià i que este model entenem que representa la més alta seguretat que pot tindre el valencià d'insertar-se en el sistema educatiu d'una manera homogènia en tota la comunitat valenciana, de nord a sud i des de l'interior fins a la costa. Jo crec que el fet de que d'una manera definitiva, en una línia única, en tota la comunitat valenciana estigui assegurada la presència del valencià, però no només en el sistema públic, però també en el sistema concertat, en els centres concertats, en tot el sistema sostingut per fons públics, assegura d'una manera ferma la presència del valencià per al futur, la integració del valencià en la vida social diària de la nostra comunitat i, en definitiva, tots els fantasmes que poguera haver cap a una discriminació negativa per part d'algú cap al valencià són absolutament despejades per esta nova iniciativa. Jo crec que ara encetem un procés, tenim que presentar un esborrany i a partir d'ahir començar el treball de divulgació, de generalització i al final poder concretar en aquesta norma l'aspiració d'allò que jo penso que és la majoria, com hem vist en les enquestes de la societat valenciana, que és respectar el valencià, conèixer el valencià, estendre el valencià, però no prescindir mai del castellà com a ferramenta fonamental de contacte en les altres comunitats espanyoles i en el món, i introduir també una llengua estrangera, l'anglès.